un escenari bastant estable, on el creixement, l'activitat econòmica, sobretot és dels països emergents, de Xina, i molt vigilants internacionalment parlant de la inflació americana, de la resposta que tingui el consum i el mercat laboral als Estats Units de les previsibles baixades del tipus d'interès i com pugui afectar la inflació. I per tant, amb un factor estructural que ens afecta a tots, principalment en algunes economies europees, però també als Estats Units, que és el dèficit fiscal. El deute i com en alguns països el creixement no s'alinea amb el deute i s'haurà de fer algun tipus de política de consolidació fiscal. Doncs esperem un escenari més aviat de baixades de tipus, perquè tot i que a nosaltres, com l'economia espanyola, possiblement ens aniria bé al contrari, o no baixades, perquè ja tenim una economia amb fort creixement. És veritat que a Europa, les grans potències que afecten més el creixement de l'eurozona, doncs tenen un creixement molt estancat. També està passant als Estats Units, per tant esperem que tant la Fed com el Banc Central Europeu facin com a mínim a curt termini alguna baixada de tipus d'interès i en funció de la resposta del creixement econòmic es veurà si continuaran o si durant el 2026 es reprendrà una estabilitat en els tipus d'interès. L'economia catalana com a espanyola té un motor molt fort que és el turisme, on patim rècords cada any de vinguda de turisme, de despesa turística, tant internacional com domèstica. És veritat que el creixement català és una miqueta inferior al creixement espanyol en general del turisme, però és un creixement fort. Però afortunadament ara ja no és l'únic factor, aquest i el consum públic, que era el que fins ara tirava molt de l'economia catalana i espanyola, ara ja no és l'únic factor. Està creixent bastant la inversió en habitatge perquè partíem d'un nivell molt baix, però també en altres edificis i sobretot en TICs, en tecnologies modernes, en activitats professionals, científiques, de nova generació i que són més productives. I això és un vector molt important del creixement que hem de vigilar que continuï així perquè ens millora la productivitat. Mirant la macro, hi ha problemes estructurals, la productivitat tradicionalment és molt baixa, però acabem de dir, o hem dit, que millorarà o que està millorant per aquest increment de la inversió en activitats fortament productives. Per un altre costat, també hem de vigilar amb el deute públic, que tenim molt alt, amb més del 100% del PIB, però alhora també està millorant perquè està creixent menys el dèficit que el creixement econòmic. Tenim altres riscos, la inestabilitat política, la necessitat de reformes administratives, de la burocràcia per crear nous negocis, pels tràmits administratius, però possiblement el gran risc està en el mercat de l'habitatge, amb la necessitat de les empreses constructores que no tenen múscul ni finançament suficient i alhora amb un mercat de l'habitatge completament disfuncional, especialment el mercat de lloguer, que té molts efectes en l'economia. I aquí és on hem de parar molta atenció perquè a part les mesures que s'estan prenent políticament no estan ajudant. Tenim oportunitats de negocis òbvies amb tot el que té a veure amb intel·ligència artificial i tecnologies científiques i professionals, veient com està creixent això dintre del PIB català i espanyol, per tant aquest és un sector important. Estem veient com està remuntant el sector de la construcció, per tant, mica en mica, jo crec que s'aniran adonant els governants que necessitem habitatge suficient per les llars que es generen, per cobrir aquesta necessitat de 700.000 habitatges que parla el Banc d'Espanya a nivell espanyol i que també té la seva contrapartida en el cas català. I, òbviament, el sector turístic continua sent un motor fort, per tant, aquí tenim sectors importants que són encara oportunitats de negoci. Crec que és un bon moment per al que hem dit de com s'està comportant la inversió i com s'està comportant la productivitat. Per tant, sembla un bon moment per la indústria. És veritat que continua sent un bon moment pel turisme, però és un bon moment també per la indústria. I com a oportunitats jo intentaria modernitzar totes les activitats, incorporar la intel·ligència artificial perquè és una cosa que ha vingut per quedar-s'hi i que ens fa ser més productius. És veritat que això té un risc a curt termini en el mercat laboral, però que segur que sortiran noves feines
per atendre aquesta nova necessitat. Per tant, jo intentaria aprofitar el que ja estan fent les empreses grans, que també ho facin les pimes, no? Aquestes inversions en les noves tecnologies. Doncs alinear-se amb el que fan les empreses grans estan millorant aquesta inversió en intel·ligències artificials, com més gran, més. Per tant, a veure si les pimes també s'animen. Primer perquè no perdin la productivitat que estan guanyant les grans i que es preveu que serà major en el futur. I segon, per no quedar-se enrere i tenir problemes en el mercat. I després aprofitar aquest clima bo de l'economia de creixement macro per portar-lo també una mica a la micro, per aprofitar-s'hi en termes de potencialitats que hem vist que hi ha en el sector de la construcció, en el sector turístic, en el sector professional, aprofitar tots aquests canvis que s'estan produint en l'economia per tu guanyar sobretot productivitat, com està fent l'economia en general i com segur estan fent ja les grans corporacions. Doncs això ve de lluny. Ve des de la crisi financera que va portar que gran part de la demanda d'habitatge anés cap al mercat de lloguer, un mercat de lloguer que no existia i que per tant s'ha creat i no s'ha creat a la mateixa velocitat l'oferta que la demanda. Per tant, teníem un mercat que ja era escàs, el 2016, 17, 18, 19, i que les regulacions el que han fet és que sigui encara més escàs perquè ha marxat oferta de lloguer cap a altres segments, el lloguer de temporada, el lloguer turístic, i no és una oferta o a la compra-venda, perquè ara el nivell de preus és bastant alt, o el creixement en els 2 darrers anys dels preus de l'habitatge és bastant alt. I això està fent que les regulacions no ajuden perquè una vegada una persona ha anat, per exemple, del mercat de lloguer de llarg termini al de temporada, doncs ara no canviarà perquè es reguli el mercat de temporada. L'única cosa que farà és que llogaràs més barat a la persona del lloguer de temporada, però aquesta persona continua sent financerament millor que el perfil alternatiu, jove o més vulnerable en el mercat de lloguer de llarg termini, i hem creat una llei que al final perjudica qui volíem beneficiar, perquè el que volíem beneficiar està al final de la cua, amb la qual l'escassetat no beneficia amb algú que té més dificultat per entrar en el mercat de lloguer privat, que és l'únic que existeix, perquè el mercat de la propietat és molt restringit, fem molt poc habitatge i no tenim lloguer social, amb la qual tota l'atenció està en un mercat de lloguer privat que no és previsible que es solucioni a curt termini sense més construcció, sense una política sòlida d'habitatge social, etc. Preveiem un mercat on continuaran creixent els preus perquè és un mercat on cada any es fan la meitat dels habitatges que necessitem només per creació de noves llars, sense tenir en compte les compres de fora, sense tenir en compte les compres turístiques, sense tenir en compte cap altre mercat, només per creació de noves llars. Fem la meitat de l'habitatge que necessitem, amb la qual més tensió, continuem alimentant aquesta tensió en el mercat de l'habitatge. Per tant, és previsible que continuïn creixent els preus. Potser, si l'economia ja no funciona tan bé, amb un ritme per sota de 2 dígits, que és actualment un creixement de 2 dígits, potser ens anem en 1, però per sobre de la inflació segur, i un mercat del lloguer que continuarà tensionat i encara més, amb la qual continuarem veient que cada vegada és més difícil aconseguir un mercat de lloguer o aconseguir un pis de lloguer, perquè cada vegada estaràs més endarrere en la cua. Per tant, mercat més escàs. No és un panorama molt bo el del mercat de l'habitatge, que probablement es mantindrà durant uns anys. Un creixement sòlid, tant en termes de PIB com macro, amb algunes debilitats que milloren, productivitat, i algunes que empitjoren, mercat de l'habitatge. La societat del benestar, com a mínim, està en risc des del punt de vista de l'envelliment poblacional, sobretot, perquè anem cap a una societat cada vegada més envellida i amb una taxa de natalitat molt petita, per tant, amb menys gent que haurà de suportar la despesa de més gent, i amb uns pilars d'aquest mercat, d'aquest estat del benestar, amb problemes financers en el cas de les pensions, d'accessibilitat en el cas de l'habitatge i de tensió cada vegada major, tot i que és un dels millors pilars en el cas de l'economia espanyola, que és la salut, cada vegada més tensionat pel volum de gent i les necessitats financeres que tenim al cap i a la fi.